Empieza la locura, empieza. ¡Castigo! Che, mira. ¡Va el pillo de la Ale! Oye, seguro que será con ¡Ale! Señores, 300 atletas. Aquell de allò de blanc, pot dir que és un neoprè, no és una samarreta? No, no, no. És un neoprè, allò? No, va costar els mitjons. Eo! Per aquí, per aquí. Por aquí, por aquí, por aquí. Escalera, escalera, arriba. Ajuda a portar les patifes. Algú m'ajuda? Algú m'ajuda a portar les patifes? És el Joan. No, no, el de...